ara volia fer-vos una pregunta. Això sí què és? Un làser. No, això és una paret. Ah, què passa? Un segon de broma. Este làser serveix per a assenyalar les coses, d'acord? No mai les persones ni els animalets, sinó únicament les coses, sí? Per tant, això és un làser que assenyala una paret. Molt bé, i ara que assenyala el làser, pissarra digital, que la utilitzem com a què? Com a... Nico. Pantalla, per favor, Nico, per favor, si senyor, molt bé. Pantalla, molt bé. Ara, atenció, això sí que es diu... Molt bé, correcte. Què més tenim aquí? Atenció, i aquí tenim uns què? Uns què? Altaveus, correcte, molt bé. D'això en anglès es diuen speakers. Per què? Perquè en anglès resulta més fàcil dir speakers que no altaveus. I en canvi en valencià resulta més fàcil dir altaveus que no speakers. D'acord? Bé, qüestió de llengües. Molt bé, ara, què més tenim així? Sí, tot això d'ací... Ells en diuen, si en conjunt, en diuen hardware and software. Més o menys, no? D'acord? En canvi nosaltres en diem maquinari i programari. Fàcil. De màquina, maquinari. De programa, programari. Supersimple, no? Lexema, morfema... I les coses que ja sabeu, d'acord? Molt bé, ara, com es diu aquesta peça d'ací? Atenció. Això? Micròfon. Molt bé, alguna persona seria capaç de lletrejar-me, és a dir, de dir-me lletra per lletra la paraula micròfon en valencià. A veure, molt bé, el teu nom és? Maria. Maria, què diràs? M-I-C-R-O... O com? Oberta o tancada? Oberta, molt bé. F-O-N. Molt bé, un aplaudiment per a Maria. Bé, doncs, amb tots aquests elements, atenció, amb tots aquests elements que hem presentat, el que farem serà que generarem un xicotet procés de caràcter magicotècnic, gràcies al qual les nostres veus, que són meravelloses, wonderful, ho repetís per si no queda clar, Les nostres veus, que són meravelloses. Wonderful, marvelous. Passaran pel micròfon, atenció, i en acabar les escoltarem pels altaveus sincronitzades, quan fem doblatge, sincronitzades amb les imatges en moviment dels fragments de pel·lícules que passarem. D'acord? I en això consistirà el taller de doblatge. D'acord? Molt bé, ara, primera pregunta. Per què les nostres veus són meravelloses? Perquè som perfectes. Perquè tenen moltes coses. Atenció, a veure per parts. Perquè som perfectes. Va molt bé per ahir, va molt bé la cosa. Atenció, a una idea més. Perquè cada veu té la seva manera de parlar. Per favor, un aplaudiment per a ells dos. Sobretot, les nostres veus són meravelloses. Sabeu per què? Perquè són nostres, úniques, i nosaltres som persones meravelloses, sí o sí? Sí o sí? Sí! Molt bé, doncs ara ja podem començar, d'acord? Vinga, per tant, començarem fent el següent. Això que us dia. Posarem el micròfon així, d'acord? I atenció, Brownie. Can you speak your name here, please? D'acord? Ell dirà el seu nom així, que no li diga, My name is Brian. When I tell you, right? When I tell you, okay? You speak your name, right? Okay. Però després vindrà Nico, darrere d'ell. I Mia, darrere de Nico. Nico, per favor. Sí, em cridarà. Mia. I després qui ve? Gavi. Qui ve després? Òscar. Qui ve més? Gavi, va. Molt bé. Atenció, ara posem en marxa la maquinària, però bé, farem una foto, sí? Farem una foto de la primera filera del dia. Atenció, a veure, tenim diverses càmeres. Tenim diverses càmeres, per tant, ara, una atenció per favor si a esta càmera. A veure, càmera, esta és la càmera número 1, d'acord? Per tant, atenció, la càmera número 1, ei, vinga. Foto! Molt bé, a veure, si hem eixit amb els ulls oberts, la foto és bona, Foto bona, molt bé. Vinga, per tant, tenim clar això?
Xavi, are you ready? Molt bé, eh? When I say you speak your name, right? Okay. Per tant, ho tenim així, eh? And then you sit down, please. Right? Silence, okay? Silence. Right? Vinga, bé, entenc això. Per tant, atenció, anem a gravar de seguida. 5 i acció. Action. Broccoli. Nico. Liam. Gaby. Oscar. Rubén. Molt bé, un aplaudiment de vinga, ara escoltem això, atenció, per si els deberes, anem a escoltar-ho. Okay, right, and so. Escoltem-ho? Vinga, 5 i acció. Bradley, Yeah. Oops. Nico, Liam, Gaby, Oscar. Rubén, Andrés, Molt bé, un aplaudiment. Ja teniu això? Molt bé. Ara, atenció, segona filera. Javi, va, preparat, sense mans, està a punt. Vinga, un segon. Ei, atenció, per favor, sí. Vinga, una sola foto de la segona filera. Nico, com estàs? Bé, jo també, bé, gràcies. Atenció, 5 i... Si hem citat amb un xofers, la foto és bona, foto bona. Ja ho tenim ahí. Vinga, perfecte. Algo enrere. Xavi, preparat? Ja ho saps com funciona, eh? Per tant, 5 i acció. Xavi. Enrique. Georgina. Lucas. Jenny. Vero. Pedro. Emma. Molt bé, un aplaudiment. Venim a si els deberes, atenció, vos escolteu això, vinga, Xavi, 5 i acció. Xavi, Enrique, Georgina, Lucas, Jenny, Algú m'està oblidant? Ara Vero. Vero, Pedro, Emma. Molt bé, un aplaudiment. I ara, la tercera i última filera. No t'ho pures, cap problema. Però són diferents, no? Ah, que sí, cap problema. Incloent-hi a...
va? Estem pentinats ja bé? Tot el món està ben pentinat ja? Atenció, va, 5 i... Foto! Mira si te'n els ulls oberts, la foto és bona, foto bona! Molt bé, vinga, atenció, home entre ell, Salma. 5 i... acció! Isabel. María. Romy. Juan Carlos. David. Laura. Àngels. Ole. Un aplaudiment, per favor. Cinqui! Salma, atenció. Cinqui, acció. Salma. Què ha passat així? Així ha passat una cosa. S'ha bugueat. No, ara ho explicaré. Alguna persona s'ha desdijunat molt potentment, ha dormit molt bé, s'ha desdijunat molt potentment i ara té una veu extraordinàriament potent. D'acord? Per tant, el que farem després d'escoltar aquesta seqüència, el que farem serà aprendre a controlar la nostra veu. D'acord? Sí? Perquè tenim una potència extraordinària, per tant ara aprendrem a controlar la potència. Vinga, però primer escoltarem la filera número 3, segons com una cosa. Venim així. I... molt bé, de seguida ho escoltem. Com anem de lectura? Bé. Cap de mà? Bé, atenció, és que preparats perquè de seguida llegirem, Farem el primer exercici de lectura en veu alta. Atenció, però, primer encara escoltarem la seqüència. Salma, 5 acció. Salma. Salma Teresa. Isabel. María. Romy. Juan Carlos. David. Laura. Àngels. Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs així ho tenim. Bé, ara ja us coneixem una miqueta més, i ja ens hem despertat. Així que estem despertats tots i totes. Perfecte. Doncs en aquest cas farem el següent, atenció. A veure com ens detens, que acabem a quart, és això? Molt bé. Per tant, amigues, jo voldria donar-vos a llegir així una coseta, i farem un exercici primer de lectura en silenci. De lectura en silenci. D'acord? Però ara us passaré els guions. Andrés, ajudaràs, per favor? Que te quedes un i passem la resta. D'acord? La teva primera. Molt bé. Em dóna la meva. Emma. Em dóna un. Pas també, un pas la resta també. David, per favor. Tu també igualment. Sí? Vinga, molt bé. Ahí. Va, molt bé? Molt bé. Laura. Bien, perquè ho pugues seguir. Àngels, perquè ho pugues seguir. Gràcies. Estàs gravant tot? Sí. Molt bé. Sí. Molt bé. Sí, Xavi. Em falta un, cap problema. Salma. Vinga, ja ho tinc això. Molt bé, per tant, mireu, farem una cosa. A veure, jo poso en marxa ara el sistema perquè la primera cosa que hem de fer és llegir en veu baixa, llegir en silenci, millor dit. Francesc, Digue'm. que alguna almorzar avui, Alguna cosa de que li ha perdut molt? Sí, sí. Escolta, això ho haurem de controlar. Bé, atenció que el temps comença a comptar des de... ja.
ja hem fet la lectura en silenci, ara el que farem serà llegir en veu alta. Correcte. I com ho farem això? De la següent manera. Andrés, comences tu? Vinga, Andrés començarà a llegir i dir què diu dalt de tot? Molt bé, ara t'ha d'escoltar fins i tot Salma, que està allà al president. Salma, tu l'escoltes bé? Sí? Perfecte, en aquest cas ja està. Ara, Rubén, què diu el primer personatge? Com diuen? Emili. Emily. Emily. I què diu Emily? Fabulós, ja està tot amanit. Molt bé, amanit. Sabem què vol dir la paraula amanit? A veure, alguna idea? Sí? En Enrique. castellà, amanecido. Ai, què diu el que diga? A veure, Preparado. a veure, valencià. Preparat. Preparat, correcte, molt bé, digues gràcies, Salma Teresa. Digues gràcies, Salma Teresa. Gràcies, Amadreta. Correcte, molt bé. Continuem. A veure, doncs, ja ho has dit això. Òscar, què diu més? Escolteu-me tots. Vos, Avellí, prendre alguna cosa. Què hi ha al final, doctor? Una Què? Una interrogació. A veure, Romi, un signe d'interrogació, digues gràcies, Romi. Gràcies, home. Molt bé, i per tant, què farem? Una... Correcte. I com faríem la pregunta? A veure, Òscar? Escolteu-me tots. Vos, Avellí, prendre alguna cosa. Ahí està, us enregistren alguna cosa? Correcte, molt bé. Gavi, qui ve ara? Qui ve ara? Quin personatge? Fotògraf, què diu el fotògraf? Oh, és este? Correcte, molt bé. I Nia? Qui ve ara? Mànager, molt bé. Què diu el mànager? I per a mi l'aigua amb essència de llima que cal m'agrada. Correcte, molt bé. Qui ve ara? Nico. L'ajudant. Qui diu l'ajudant? Ostres, em volia el ser. Molt bé, perfecte. Bradley, tu saps, podies llegir això o no encara? No? Cap problema. No worry. Be happy. Okay? Xavi, atenció, què diu ahir el següent personatge? Qui és? Mànager. Qui diu el mànager? Llavors, ho heu preparat vosaltres? Moltes gràcies. Correcte, es fa una pregunta i se la respon. D'acord? Molt bé. Enrique, qui ve ara? El fotògraf. Fotògraf. La primera part del fotògraf què diu? Vaja, caram. Correcte. I ara, Georgina? I els ajudants d'Emily són molt atentes amb nosaltres. Correcte. I ara Lucas, què segueix? M'ha preparat un ketchup com el que a mi m'agrada. Correcte, molt bé. I ara qui ve? Jenny? Kitty. Atenció, i posarem veu de Kitty? Què diu? Llavors, Emily. Molt bé. Llavors, què hi ha després d'Emily? Atenció, què hi ha després d'Emily? Apunts suspensius. Correcte, punts suspensius. I per tant, com llegiríem això, Jenny? A veure, atenció, un segon, que Jenny està llegint. Llavors, Emily. Emily, correcte, llavors, Emily. Ara, amb la veu de Kitty diríem. Llavors, Emily. D'acord? Molt bé. Verònica, què diem? Pururu, què diu Pururu? Atenció, què diu Pururu? Ens havia demanat per això. Ei, què hi ha al final? Què hi ha al final? Una exclamació. Una què? Observació. Interrogació correcta i per tant, com ho entendeu? Ens havia demanat per això. Perfecte, us ho havia donat per això. Atenció, Pedro, qui ve ara? Kitty, quina veu de Kitty posaràs tu? A veure. D'acord? I ara, Emma, què dirà la segona part? Doncs ara Emily em pareix una persona molt més adequada. Correcte, molt bé. Qui ve ara? David? Mànager, què fa el mànager? Atenció. Molt bé, per favor, sí senyor. Anem a ajudar-lo, per favor, va. David, 1, 2 i 3. Ja, molt bé. Això és per a despertar i eixampar els pulmons, molt bé. Vinga, qui ve ara? Perdó. Carlos. Juan Carlos, atenció. Fotògraf, Xavi, què diu el fotògraf? Una pagada? Una pagada, correcte. I ara qui ve, Romi? Dokuro, sabem qui és Dokuro? Heu vist aquesta sèrie una volta? La sèrie de dibuixos animats de Hello Kitty? No ho sabem? El pròxim dia farem un capítol sencer. Però, atenció, Romi, Dokuro és un ratpenat, és a dir, un mamífer volador. Com el de la Bèstia. Aleshores, saps el que fa? Enrique, saps què fa? Fa una cosa pareguda a això, Romi, atenció. D'acord?
Per tant, va, 1, 2 i 3. Correcte, molt bé. Vinga, va, tornem a començar, que el teniu que més àgil, ja que sabem tot això. Per tant, atenció. Atenció, qui parla ara? Perdó? Maria. Comencem. Emily, què diu Emily? Fabulós. Ja està tot amanit. Continua Isabel. Escolteu-me tots. Vos avellís prendre alguna cosa? Correcte. Salma Teresa. Oh, això és tres. Correcte, Salma. I per a mi, l'aigua més sense veïna que tant m'agrada. Correcte, Laura. Ostres, em moria de set. Molt bé, Àngels. Llavors, ho heu preparat vosaltres? Moltes gràcies. Correcte, Xavi. El fotògraf diu, vaja, caram, les ajudants d'Emily són molt atentes amb nosaltres. Enrique. M'ha preparat un té just com el que a mi m'agrada. Georgina. Ei, llavors, Emily, Lucas. ens havia demanat per això? En què? Ens ho havia demanat per això. Ah, sí, molt bé. Jenny. De segur que sí. Verónica. Doncs era Emily. Em pareix una persona molt més agradable. Atenció, Pedro, què farem? Ja, què farem? 1, 2 i 3. Correcte. I ara, atenció, Emma. Una pagada. Una pajada i finalment lo puro. 1, 2 i 3. Molt bé. Ja estem destacant una miqueta. Bé, ara atenció, per favor, passem els guions. Xavi, passem els guions des de l'extrem fins a l'altre extrem. Bradley, from you to Andrés here. Okay? Vinga, posem a poc a poc. Molt bé. Perfecte, ja tenim això. Vinga, d'acord? Molt bé, ja tenim ahí. Gràcies. Parlem això i atenció perquè hem de fer un exercici ràpidament. A veure si de veres. Bé, l'exercici que farem ara, atenció. Ei, a veure, quantes persones d'ací teniu animalets a casa? Molt bé. Jo queria, si me va morir. Atenció, quins d'aixòs animalets són gossos? I quins són gats? Molt bé. Heu vist els gossos i els gats de bon matí? Sí, sempre hi ha. Calla. A qualsevol hora del dia fan això, una cosa parecida a això? Sí. Molt bé. Però els seus tots i totes. I també els rasquem. Els seus tots i totes. I ara el que farem serà, enganxarem aquestes dues mans, sí, i farem un exercici d'estirar-nos cap a un costat, cap així, i cap allà. Ara cap així, i ara cap allà. I una altra volta cap així, i ara cap allà. Molt bé. I ara què farem? Atenció, ja tenim la musculatura dels tòrax ahir, els braços ja ho tenim això preparat, perquè els pulmons estiguin ben oberts, però ara necessitem que el que volem fer és que la boca, la galta, les galtes, estiguen preparades, estiguen estimulades i la musculatura estigui tonificada. Com ho farem això? Mireu, en estos dos dits, atenció en estos dos dits, molt bé, farem el següent, mireu, ens agafarem les galtes i farem... Molt bé. Ara, perquè els llavis també estiguen bé, els llavis estiguen ahí perfectament preparats, farem el següent. Han de dir, farem això. Molt bé. I una altra cosa que fem sempre de mal matí quan ens alcem, ara atenció, ens posem la mà davant de la boca i fem això. Així no. Va, i tenim un braç, va.
a veure si sabeu dir-me el títol d'este documental. Sí, acció! Atenció, qui ho ha dit això? A veure, Salma. És el sol entre els Un aplaudiment a Salma. Estan, algo así tu també. I tal, que si no m'afavoreix sobra, tenim per donar entendre. Mireu, farem una cosa. Atenció, la primera filera, ara anem a controlar la nostra potència de veu. D'acord, Xavi? Què volies dir-me? Que me tapa el micrófono. El què, el què? El micrófono me tapa. Sí, mamá. Mira, li tinc una manera que no m'ho tapi. Patá. Ja està. Patá. Ja no m'ho tapa. Me de echarle el carro. Ho has vist que no m'ho tapa? Cap problema. Atenció. A veure, Brandy, please, here. Ok. I tota la resta, també, a tot costat. Ara dibuixem així un semicercle. D'acord? Un semicercle. I el que farem serà el següent. Quan jo diga... Quan apareguen les lletres així, nosaltres direm, atenció, el títol del... No, hauríem de ser homenats, Nico. Al contrari, com ells diuen 3D songs, yes? Però nosaltres ho direm en valencià, i en valencià direm, atenció, per favor, sí. El sol en 3 dimensions. A veure, 1, 2 i 3. El sol en 3 dimensions. Vinga, va, atenció, fem la foto i ho veurem això de seguida. Vinga, 5 i... A veure, hi ha una persona... Ah, no estic, que no et veia. Atenció, 5 i... Estem una mica desenfocats. Com és això? Desenfoca i no, que ja l'hem fet. No passa res, ja, us enfoca jo. Vinga, va. 5 i... Molt bé. Ahí estem, vinga, va. Atenció, tot el món està preparat? Va? Podeu veure això ja? Vinga, quan jo us diga... El sol en 3 dimensions. Va. Sincronia, Tots al mateix temps i a l'uníson. Vinga, preparats? Sí? 5 i acció. El sol en 3 dimensions. A veure, efectes especials Nico, molt bé. Podem focalitzar l'atenció. A veure si ho escoltem amb la música també. Vinga, a veure, atenció. 5 i... acció. El sol en 3 dimensions. Ara, atenció a una cosa. A veure, segona filera, la segona filera. Xavi, un moment, que tenim una cosa que explicar. A veure, Xavi, atenció. Sabeu que fa molts anys, així a la Terra vivien uns animals enormes. Efectivament, els dinosaures. Però alguns d'ells, però resulta que d'aixòs animals enormes que hi havia, que a més dels dinosaures n'hi havia uns altres, que resulta que volaven. A veure, algú se'n recorda d'algun nom d'això? A veure, pteràctils, molt bé, però en conjunt els direm, atenció, els direm monstres voladors. I alguna persona podria fer algun efecte especial de monstre volador? A veure, atenció, un momentet, que tenim un expert. A veure, Xavi, tu què faries? A veure, com ho faries? Mare meva, quina por! Quina por! A veure, va, entre els dos, vinga, va, a veure. Va, bueno, però així, va, segona fila. Preparat, Atenció, a veure com fem això. Posem-nos a un metre de distància. Després de dir el títol, que és un efecte especial. Què recorda això? Sí? Vas bé ahí? Ja tenim això?
Atenció, vaig a passar-vos d'entrada la forma, la versió original d'esta pel·lícula. Un segonet vos ho explica com és això. És molt fàcil de fer, però hem de controlar la nostra veu. Atenció, la potència de veu l'hem de controlar, i hem de dir monstres voladors. Això és l'efecte especial després. Atenció, m'escolteu això, 5 i acció i vos dic quan ho fem. Monstres voladors! Ara hem acabat. Ara ho hem assajat, aquesta volta ho hem assajat perquè era més complicat. Però atenció, va, com faig la foto, vinga. 5 i... A veure, que no m'ho tapi el micròfon, Xavi, que tu se tapi el micròfon sempre. 5 i... Fora! Molt bé, ahí estem. Molt bé, d'un cap així, d'un cap allà, en fi, normal, cap problema, normal. Molt bé, atenció, preparats tot el món? Sí? Vinga, ja ho sabeu, monstres voladors. Per això, quan diguem, quan m'ho fas ensenyar. 5 i acció! Monstres voladors! Molt bé, vamos a preparar, vinga, 5 i acció! Quins monstres, mare meva, quins monstres! No queda malament, molt bé, atenció, efectes especials, aquí tenim una secció d'efectes especials, haurem de prendre nota de veure els millors efectes especials. Bé, i ara la tercera filera, atenció perquè aquesta pel·lícula és de por, però de molta. Sí, esta es alça el braç i em diu el títol de la pel·lícula. Primer la passarem. Atenció, que primer la passarem tot el món molt atent, perquè quan és el títol hem de saber quin és el títol. Jo no sé llegir-lo. A vos alguna persona sap llegir-lo. Atenció. 5 i acció. Sofim, no. Alguna persona ha captat el títol de la pel·lícula? Pedro, atenció, que parla Pedro. Mega Piranya, una podem entrar, Pedro. Qui farà l'efecte especial? Jo! A veure, sí, què fareu? Ja primer. A veure, què fareu l'efecte especial? Què? O no? Sí? Vinga, ja està clar. Atenció, per tant, quan diguem ja Mega Piranya. Queda clar ja? Sí o sí? Vinga, preparats, atenció. Va, fem la foto i de seguida... Atenció. Molt bé. 5 i... Molt bé. Vinga, tot el món s'ha preparat, recordeu-ho, Mega Piranya. Vinga. 5 i... acció. Mega Piranya! Molt bé, una nova mica. Perfecte. Atenció, per estar cas. Ara us hem de preguntar-ho, la veig, està preparada ja. 5 i acció.
No heu fet mai ràdio? No. ¿Quién? Cadena, ¿quién? Atenció, Mia vol parlar. Hola. Que ma mare abans treballava en el ràdio i un dia el vaig fer jo amb ella. Molt bé, quina ràdio? Una anglesa. Una anglesa? A on? A Anglaterra? Quina ciutat d'Anglaterra? En Londres. A Londres, London, W1188. Molt bé. I què tal l'experiència? Bé, no? Fantàstic. Doncs en aquesta casa, atenció, perquè ara tenim així, mireu, jo us passaré un guió que m'han passat així. A veure, comencem per aquí. Bradley, please take one for you and for the others, right? Vinga, molt bé, gràcies. Xavi, ten, un per a tu i per a la resta, Salma. Un per a tu i per a la resta també, per favor, molt bé, Laura. Així, un, vinga. No, va, tu se n'hagi fent el making of. Correcte. Perdó? Sí, ara us hem de llegir de seguida. Va, ja podeu començar a llegir, però això ho farem de seguida. Vinga, anem a fer tots junts. Va, molt bé, gràcies David, gràcies Romi, gràcies Emma. Vinga, atenció que anem a fer ja, a llegir-ho tots i totes ja ràpidament. Correcte? A veure, Salma, comences tu, per exemple, val? Atenció que anem a llegir el títol. Què diu? No, millor, el títol el llegirà Laura. Llegeix el títol, per favor, Laura. Guió del programa de ràdio del Col·legi Públic Evarista Calatayud de Montserrat. Correcte. Això és una possibilitat d'un programa de ràdio. No tenim ràdio encara, sí, al centre, però d'ací 4 dies podem tindre una, perfectament. Una ràdio digital per internet, un dia basta, no res, no res. Ara, què hi ha així al final de Montserrat? Què hi ha, Salma? Què hi ha? Què diu? Com es diu això?